I Guisa Experience oferirà des de una bona cocteleria, uns bons productes, sobretot de molt bona qualitat, i sobretot els snacks gourmet que li hem nosaltres batejat, que és que podrem un tapeo gourmet, molt típic a Eivissa Preset, que et podràs prendre des d'un bon còctel, una bona copa, fins a una bona tapa d'un bon pernil de primeríssimes marques. Tingui un espai on es pugui trobar a gust tots els dies de la setmana, inclús a l'hora més canalla, que és divendres i dissabtes, que és quan es tanca a les 5 de la matinada, però que puguis venir qualsevol dia de la setmana a prendre't una copa al nostre jardí, als nostres 3 espais, al club, al lounge, al garden, i que sobretot puguis estar a gust, tranquil, amb el teu espai vital, no sardines en llauna, sobretot, i amb una bona música, amb una bona línia musical, sobretot. Ha estat una experiència molt positiva, és un local que és molt interessant per Andorra, abasteix un públic diferent i és un ambient molt maco i penso que és un gran projecte pel país.